I a la vila de Reus un cas n'hi ha succeït, tota la gent n'era fora. Tota la gent n'era fora, fora una dona que s'hi ha vist. Fora una noble dama que en té pres el seu marit, 7 anys fa que l'en té pres. 7 anys fa que l'en té pres i altres 7 que no l'ha vist. Comandant, bon comandant, me'n vol treure el meu marit jo te'l trauria. El marit jo te'l trauria, amb mi t'he de dormir una nit. Que s'esperi el comandante, ja he de dir-ho al meu marit, de tan lluny que l'en ve veure. De tan lluny que l'en va veure, ja li diu que li ha dit. Dormi, dormi, noble dama, dormi per amor de mi, quan sabé lo d'espullar-se. Quan sabé lo d'espullar-se, ella fa un gran sospir. I ara que m'ha deshonrada, me n'ha mort el meu marit, la dama se n'és anada. La dama se n'és anada a servir la reina a Madrid. I un dia l'empentinava, li contava el succeït, agafoc 500 homes amb armes. Agafoc 500 homes amb armes i balona a perseguir. Tingui pietat, senyora, tingui pietat de mi, la pietat que heu tinguda. La pietat que heu tinguda de matar-me el meu marit.